Bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 160. Avui us vinc a presentar un pis molt especial, 3 habitacions. Fixeu-vos, comencem per la primera. Fusteria, la teniu de portes massisses, carpinteria d'alumini, doble vidre, té reixa mosquitera. A més que retrobaríem aquí l'altra habitació doble, que podria ser una principal tranquil·lament. Justament aquest passeig bastant ample. Tenim un quarto de bany complet. No us obro les llums perquè actualment està donat de baixa. El que sí que us puc comentar que tenim una cuineta bastant gran, un pis 3 habitacions per 120.000 euros. Fixeu-vos la cuina. Rentavaixelles, aquí una zona de la caldera per fer la rentadora, la colada, si està bé. I tercera habitació, que seria ideal per despatx, per l'habitació del crio, és bastant gran. Aquí hi ha un armari super gran. Llavors aquest és el menjador. És un menjador cantoner. Aquí l'edifici és bastant correcte, estem a la part de Valàcia, aire condicionat, un balcó gran. No us el poso, però veniu, em feu una trucada i us ensenyaré la casa i l'acabareu veient. Molta claror i bons veïns. Plaça de pàrquing inclosa, així que, sisplau, ens truqueu el més aviat possible. Al 615 67 47 20 i ens veiem. Un saludo.